Hola. On he de mirar? Aquí? Ah, molt bé, molt bé. Hola, hola a tots i totes. Sí, ja sé que esteu pensant. Qui és aquesta, Jo, que havia estat aclamada a teatres a tot arreu i ara em mireu així com... Bé, per qui no ho sàpiga, jo sóc la... Sí. Molts de vosaltres em coneixeu ara com el fantasma que habita el Teatre Romea. I efectivament així és. El que volia dir-vos és que m'he assabentat de que el Departament de Comunicació està fent això de l'anecdotari i m'encanta. M'està donant la vida. I mira que sóc morta. Però sí, sisplau, volia dir-vos que no deixeu d'enviar les vostres anècdotes. Encara ric del que ens va explicar la Clara l'altre dia. Saps que jo era allà, Clara? Oi, sí, quan aquella senyora li va dir a la del costat que és baixeta. Quina cara de poemes et va quedar. Boníssim. I també he de confessar que era la teva funció, Josep Maria, quan se'n van anar els llums. I no diré res més, no va ser culpa meva. És que era tan màgic, totes les fosques, aquell públic entregat, no podia tornar a la llum. Això no grava, no? Això no ho posis, Bé, sigui com sigui, gràcies. I, sisplau, no deixeu d'enviar les vostres anècdotes. Adéu-siau, ens veiem al Romea i al petit Romea.